I després del Premi Actius Socials és el torn del Premi Empresa. I el Premi Empresa és per Deport Village, empresa manresana de venda de material esportiu online. Partint de zero, ha arribat a facturar 10 milions d'euros. Recull el premi el conseller delegat de Deport Village, Xavier Pla de Llorenç. En fa lliurament el president Carles Puigdemont. Molt bé, moltes gràcies, senyors del Regió 7, per donar-nos aquest premi. Ens fa molta il·lusió, la veritat, tot i que per ser una empresa d'internet, Manresa suposa una quota molt petita de les nostres vendes, perquè estem a Europa i a Espanya. El fet de ser reconeguts a casa doncs, sempre ajuda. Nosaltres fa 6 anys vam muntar l'empresa amb l'Àngel, el meu soci, i no ens imaginàvem arribar aquí. Ha sigut un camí llarg, moments bons, moments dolents, com tothom el que recull un premi o el que munta una empresa, però som una empresa ara que estem donant feina a unes 70 persones, estem situats aquí a la comarca del Bages, esperem poder-hi seguir estant molt de temps, tot i que hem hagut d'obrir oficina a Barcelona, perquè a vegades aquí a Manresa, segons quins perfils, costa que vinguin si són de Barcelona, però sí que ens sentim molt arrelats i esperem poder continuar molts anys aquí a la comarca. Moltes gràcies a tots. Continuem ara amb el Premi Comunicació. I el Premi Comunicació és per Ramon Bessa, fill de Pere Fita, el Lluçanès i cap d'esports del diari El País a Barcelona. Les seves cròniques dels partits del Barça han renovat el gènere. Recull el premi el mateix guardonat i en fa lliurament Aitor Moll. Jo també soc dels que, encara que em dediqui a això, haig d'anar amb un paper perquè sempre tinc el vertigen de quedar-me en blanc. Molt honorable president, alcalde, autoritats, membres del jurat, bon vespre a tothom. Us agraeixo molt la concessió d'aquest premi per dues coses, sobretot per inesperat i també pel procediment. Vaig rebre una trucada per un telèfon fix, el que tinc assignat a la redacció, un telèfon que ja no sona massa sovint, i que té els dies comptats. Els telèfons col·lectius de secció van desapareixent. S'imposen els mòbils, de manera que quan truquen m'agrada, i més quan és per dir-te que t'han concedit un premi. I qui t'ho diu és el director del diari, el Marc Mercè, directament, sense la intervenció d'un secretari o d'una secretària, que et digui un moment que li passo, t'ho comunica, t'ho explica, t'informa i pots fer les preguntes que calgui, si és que en tens alguna. També és d'agrair que dies més tard et truquin el protocol i et diguin què necessites, què vols. A la gent de comarca ens agrada el tracte personalitzat sense que això vulgui dir que estem en contra de la tecnologia, ans al contrari. Aquell parell de trucades em van permetre de totes maneres familiaritzar-me ràpidament amb Regió 7, amb el Bages, amb Manresa. A mi em resulta una terra molt propera, jo de jove jugava al Pradenc. I per tant sé on era el camp del futbol d'Artés, de l'Avinyó, de Sant Joan de Vilatorrada, del Porreig i de Manresa, on ens en van fotre 7-0 a la final del Campionat de Catalunya. Recordo molt bé després d'aquelles escapades col·lectives cap al Memphis i a la Patum. I esclar, també ja de periodista els partits entre el Vic i el Manresa, que aleshores cobria per al 9-9, o sigui que sent de Pere Fita i el Lluçanès, no parlarem ara, president, de comarques, subcomarques i del mapa territorial en aquest complex territori que estem, però mai m'he sentit estrany a Manresa. Ara ja de gran hi vinc menys, però hi trec el cap. A Montserrat, sí, no em fa cap vergonya treure el cap, em dona pau, serenitat, tranquil·litat, a casa de la família Serra Claret, a Sant Padó, de visita als pares del Pep Guardiola. Els cronistes d'esports hem tingut molta sort amb en Guardiola. Hem disfrutat i disfrutem d'una etapa extraordinària al Barça. Ens ho han posat tan fàcil que escriure malament o no donar volada al joc del Barça és un pecat.
Altra cosa és caure en l'endogàmia i ser carrincló, si em permeteu masturbar el lector. Això tampoc. Però vull dir que ser cronista del Barça és avui dia una sort pel joc que fa l'equip i perquè els que ens agrada l'esport i el periodisme escrit ens permet reconciliar-nos amb els clàssics, si és que es vol fugir del món audiovisual o mantenir la nostra condició de plumes, com encara ens diuen els periodistes de paper. I en aquest terreny soc esclau emocional de periodistes d'aquesta terra com en Quim Regàs i sobretot Josep Maria Planes. És molt saludable llegir i rellegir per recordar i per aprendre, de manera que em sento un afortunat per aquest premi que em permet retrobar-me amb un món fascinant que em va alimentar els meus somnis de ser periodista. No hi ha res millor per aprendre a escriure cada dia que recordar els periodistes com Planes i llegir Regió 7. Soc d'aquells que creu que els que han treballat a la premsa de proximitat, a la premsa comarcal, se'ns fa més fàcil treballar a la premsa nacional i de l'estat espanyol. És més difícil aguantar la mirada d'un central del Manresa després d'una derrota que fer un elogi de Messi després d'una golejada al Camp Nou. Messi, cap i a la fi, no té cap interès en saber qui ets. El central del Manresa, sí. Per tot això, per tot plegat, em sento especialment content pel premi i faré els possibles perquè no us n'hagueu de penedir mai més. Gràcies, moltes gràcies. I ara anem a conèixer el Premi Cultura. I el Premi Cultura és per Giovineto, el cor de joves del Berguedà, que ha iniciat una prometedora carrera després de quedar en segon lloc al popularíssim concurs Oh Happy Day de TV3. Recullen el premi els membres del grup i els en fa lliurament Valentí Junyent. Bé, hola, primer de tot, bon vespre a tothom, president, alcalde, director i a tots els assistents, amics, amigues, diguem-ne que no estic nerviós i això, perquè m'han donat molts premis i és la costum ja. Doncs això, aquest premi per nosaltres de veritat que és molt important, ens ajuda molt perquè com podem veure som tots molt joves i això ens fa molta gràcia, ens ajuda molt, ens dona molt suport perquè demostra que la feina que estem fent és bona, és positiva i realment que això ens dona molt impuls, que dir això ens ajuda a demostrar que la nostra feina, que va ser ensenyada pel nostre mestre, que és el Ramon Noguera, que ja fa, diguem-ne que ell el van ensenyar fa uns 100 anys o alguna cosa així, de la feina de cant coral a Catalunya i que nosaltres continuem amb aquesta voluntat de seguir endavant i continuar. I volia dedicar i agrair aquest premi especialment als meus companys que han fet possible que arribéssim aquí, a tots vosaltres que us estimo molt i sobretot als pares. I res, que si us puc i em permeteu que us ensenyem un petit fragment de la nostra feina que fem, que és cantant, que com heu vist parlant no en sé gaire però se'm dona més bé cantant. Llavors si em permeteu us donarem un exemple que és Paraules d'amor, que és una de les primeres cançons que vam cantar i que ens van ensenyar des de ben petits. Tots vosaltres, Giovineto. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara, plegats vam travessar una porta tancada. Ella com us ho podré dir, era tot el meu món
Jovineto, per haver-nos dedicat a aquest moment tan especial. Nosaltres continuem amb els premis, que encara n'hi ha més. I ara arriba l'hora de conèixer el projecte Tendències. El projecte Tendències és un encàrrec de Regió 7 a joves artistes en el camp de les noves formes d'expressió i amb la voluntat d'explorar fusions i interaccions. El jurat que l'ha decidit ha estat format per Jordi Basomba, del Cursal, per Joan Morros i Àngel Serentill, del Galliner, per Pep Espelt, del Convent, per Joan Cayuela, de l'Estroika, i pel director de Regió 7, Marc Mercè. Aquest any, el jurat ha decidit encarregar a la pastissera Eva Gràcia el duo de música electrònica Supercomputer, format per Xavier Collado i Albert Pardo, i a Sara Reig, il·luminadora escènica, que fusionin les textures i colors de la pastisseria amb una música electrònica i una il·luminació concebudes expressament en un esdeveniment projectat sobre una gran pantalla i amb el públic contemplant-ho a la sala petita del Teatre Cursal. Els artistes reben la comanda de mans del director de Regió 7, Marc Mercè. Bona nit a tots, gràcies per ser aquesta nit aquí. Com bé han dit, ens han atorgat el Premi Tendències 2016. Podeu venir si voleu, em sento molt sol aquí sobre el micro. Volem donar un agraïment molt sincer al Cursal, a l'Estroika, al Convent, al mateix diari i al Galliner, espero no deixar-me ningú, per haver confiat en nosaltres. Amb les persones que ens dediquem a la cultura i a les arts, ho fem conscients que la cultura en general potser no està en el seu millor moment en aquest país i sobretot els que tenim menys recursos com nosaltres que comencem, a vegades a l'hora de generar o voler fer coses se'ns posen moltes dificultats i és una cosa que amb el temps ens agradaria que canviés també. Estem molt contents d'aquest premi perquè precisament per això, aquest acte, generarem cultura. I tot això tenint en compte que la cultura és una de les millors coses que li poden passar en aquest país i també una de les més necessàries. Acabem fent una recomanació i és que el dia que sapiguem quan fem la performance aquesta al Cursal hi vingueu tots, convideu amics, convideu familiars, convideu a qui cregueu oportú, perquè segur que no es quedarà ningú indiferent. Moltes gràcies.